Artistes internacionals com Amy Winehouse i d'altres locals, com Tomeu Penya o Vivian Caoba, han estat retratats per llapisos d'Anna Cristina Torbellina, una jove il·lustradora aficionada a dibuixar caricatures. l'Ambigu Bar de Palma exposa fins al dia 16 una mostra dels seus dibuixos. La nostra companya Patricia Boussà l'ha visitada i ha pogut conèixer de prop algun dels seus protagonistes. Ens trobem a l'Ambigu Bar, on hem vengut a conèixer una exposició de caricatures molt especial. Tenim aquí amb nosaltres a la seva artista i a dos dels seus protagonistes. Na Cristina és l'artífet d'aquestes caricatures. Estan totes exposades aquí en el bar Ambigu. Com neix aquesta iniciativa? Pues la verdad es que cuando creé mi página en Facebook, se me ocurrió hacer una pregunta de esa que se hace en plan colectivo: ¿a quién quieres que caricaturice esta semana? ¿A qué famoso quieres que caricaturice? Y la gente pues iba votando, iba añadiendo famosos. Entonces fui cada semana o cada 15 días iba haciendo una caricatura de un famoso. Y bueno, como fui acumulando unos cuantos, dije pues esta es la mía, voy a hacer una exposición. Y así de paso se lo dedico a todos los que han estado votando, a mis fans de Facebook, y así es como empezó. Yo soy ilustradora, lo que pasa que hago cualquier tipo de estilo. Lo que pasa que es una cosa que como que la he ejercitado un poco más y es a lo que más me he dedicado y a la gente le ha hecho gracia y entonces me hacen encargos de particulares y bueno, es con lo que me gano la vida. En temps de crisi imagino que està bé riure-se un poc d'un mateix. Sí, la verdad es que ahora se ven muchas tiras cómicas y muchos chistes en periódicos y por Facebook. Y yo creo que es lo que nos ayuda un poco a alegrarnos el día. Agustín fue como mi muso cuando estuve pasando un poco de crisis hace muchos años y lo vi en la tele en su personaje de Lorenzo Llamas y me encantó y dije, bueno, lo hice y me salió a la primera y a raíz de ahí pues hice varios personajes suyos y me ha gustado mucho dibujarlo a él. Bé, Agustí, què trobes d'aquesta caricatura? I tu? Què trobes tu? Està molt bé, no? Està bé, sí. Aquí he fet abuela pluma, que se diu, a toda leche, que se podria dir. Bueno, bé, des de luego lo que me queda ben clar és que tinc un nas impressionant. Fixa't que és el que m'era marcat. De totes maneres, no és la primera caricatura que me fa, o sigui que ja me deu tenir per mà. Ella, però està molt bé, hombre. Una caricatura... Que poco pelo me queda. Mira, de totes maneres, una caricatura ha de ser graciosa. Està molt bé, està molt bé. Segur que en Jaume ha quedat millor, perquè és més guapo. Ara ho veurem. Diuen que un ha de saber riure-se d'ell mateix. Imagina que tu, que ets humorista, damunt que te facin una caricatura, ja és... Doncs és perfecte, és perfecte. És el millor retrat que se pot fer d'un humorista, una caricatura. Dic jo, no? Me pot fer un retrat aquí... Una caricatura jo crec que és el més adequat. De fet, el pròxim espectacle meu, que se dirà Mallorquines por el mundo, i ja aprovecho para decirlo, na Cristina Torbellina, aquesta Torbellina, emplearem un altre pic caricatures, i seran seves. Mos la mostres? Vos la mostra, amem. Qui té la cara més graciosa? L'original o la caricatura? Jo crec que se m'assembla, Té un aire. Té un aire, dic que sí. I donem a veure la d'en Jaume, ara. Me toca... Jo crec que se t'assembla molt. Tots aquests rissos són meus. Sí. Sí, gràcies a Déu, sí, no? Ha recollit la teva essència. Jo crec que sí. Jo també tinc només un nas, afortunadament, no com en Agustí, que va dir... Conyo, jo també tinc un bon naset, I els morros, sí, és característic. Tric amb això, catxofa. És el que t'anava a dir. Fixa't si estic de moda, que dia 28 de setembre estirem totes les orquestes sinfòniques de Balears presentant totes les meves cançons orquestades i cantades, a tope. Però, Cristina, m'encanta la teva caricatura. Després no la puc complir, perquè si no me falla. Bones caricatures aquestes d'Anna Cristina.